Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes a la bateria d'entrevistes que comencem avui dels principals caps de llista que es presenten per presidir el nostre país a partir del dia 2 d'abril, data de les eleccions generals del Principat. Sentirem les seves propostes i els seus posicionaments pel que fa als temes més candents i que més interessen a la nostra societat, però sobretot el que ens interessa és saber què diuen els seus projectes polítics per solucionar-los. Pretenem que aquestes entrevistes siguin una font d'orientació per tots aquells en dret a vot del nostre país. Per començar amb aquesta ronda d'entrevistes ens acompanya en Josep Segura. Josep, què tal? Hola, molt bon dia. I el primer cap de llista que ve aquí al nostre plató de Dona Secret és en Serni Escaler, del partit polític Concòrdia. Serni, què tal? Molt benvingut. Hola, bon dia i gràcies per acollir-me. Per què ha decidit formar part de Concòrdia, a més, sent cap de llista? És cert que és la primera vegada que em presento en unes eleccions liderant una candidatura. Jo crec que de política en fem tots, que això és molt important de remarcar. Que no solament es fa política a les institucions, al govern, al Consell General, sinó que també fem política quan parlem sobre la política. I això és molt important, que hi hagi un debat coral, un debat de comunitat sobre quin sentit de direcció volem pel nostre país. Per tant, diria que de política em porto molts anys fent-ne i segur que tu també fa molts anys que en fas de política. És veritat que és la primera vegada que encapçalo un projecte polític. Em ve una mica al cap el per què del nom, no? A qui se li va acudir i per què precisament aquest nom? Doncs vam parlar entre les companyes i companys de la formació i volíem un nom que remetés a Andorra perquè volem un partit que dissenyi propostes de tall andorrà, volem que les nostres lleis siguin un vestit a mida per al país, que és una cosa que no estem fent ara mateix. Una gran part de la nostra legislació és copiada dels països veïns i sobretot d'Espanya i sobretot, més particularment, de Catalunya, quan per la nostra dimensió, per la naturalesa de les nostres institucions, per la nostra història, doncs les normes haurien de ser diferents. I Concòrdia també perquè volem construir en positiu. No ens diem ni discòrdia ni incòrdia, el que volem és que si Concòrdia es troba en algun moment a l'oposició, al Consell General o en un comú, doncs que construeixi en positiu. I això vol dir no oposar-se tot, sinó trobar la confluència amb la resta de formacions. I si estem al govern, perquè guanyem les eleccions, doncs poder construir respectant les minories, que és una cosa molt important. Ara mateix ens està passant que la minoria política al Consell General no té suficient informació. I això és molt greu, perquè la minoria, l'oposició, és la vigilància necessària a l'acció del govern. I és molt important que la informació sigui completa, que hi hagi molta comunicació i d'aquí concòrdia, perquè volem construir des de l'acord. I quin seria el seu segell d'identitat del partit, en aquest cas? En quin espectre del panorama polític podrien situar Concòrdia? És un partit que és progressista, és un partit que té una inquietud de sostenibilitat molt forta. En el fons, la identitat són llocs i llars, són espais i són cases, són persones. Si marxa la gent del país, perquè ja no s'hi pot viure, perquè els preus del lloguer estan pujant massa, si ens estem quedant sense qualitat de vida perquè el ciment comença a omplir els nostres prats, els nostres boscos, aleshores perdem el que és Andorra, perdem l'essència del nostre país. M'he trobat amb una dona venint cap aquí, no és un recurs per la càmera, realment m'he trobat amb una senyora venint cap aquí que em deia Serni, ens han robat el país. I a mi m'ha posat la pell de gallina, de fet em posa la pell de gallina ara mentre em parlo, i és cert que hem vetllat poc per la qualitat de vida. Aleshores, si em preguntes per al propòsit de Concòrdia, el propòsit del partit és col·locar el benestar de les persones que viuen a Andorra al centre de l'acció política. Que cada acció del govern, que cada acció del Consell General tingui com a primera prioritat, com a única prioritat, el benestar de la gent que viu al país. I hem vetllat massa, jo crec, per una obertura econòmica que no ha tingut uns guanys repartits, sovint s'ha governat per unes poques famílies, s'ha de dir així perquè és la veritat, i nosaltres això ho volem canviar des de Concòrdia. Acabem de veure que es mostra vostè una mica bel·ligerant amb el tema del creixement urbanístic.
Quina seria la recepta perquè Andorra pugui créixer, però sense fer malbé aquests espais més naturals que tenim al país? Penso que la primera cosa important és aprofitar bé els espais al fons de vall, al centre dels nostres pobles, de les nostres ciutats. Si hi ha solars, doncs prioritzar la construcció en aquests solars al centre i no en urbanitzacions allunyades que creixen com bolets als nostres boscos. Penso que és molt important trobar espais de convivència, penso que és important enverdir el centre de les nostres ciutats, penso en la plaça de les Arcades, per exemple, que hi passa una carretera per al mig. Com és possible això? Que en un espai de convivència en el que, a més, hi ha bars, restaurants, hi ha oferta d'oci al voltant, t'hi passi una carretera. Com pot ser que tinguem tants aparcaments descoberts, quan en cada aparcament hi podria haver un parc? L'aparcament pot estar a sota. De fet, pots tenir encara més espai per vehicles a sota. Aleshores, jo crec que és important repensar l'espai, que la natura entri dins dels espais urbans i després evitar també la dispersió pel territori. Perquè hem de fer molt més per protegir el nostre territori natural, perquè és un dels nostres grans atractius turístics i dels grans atractius d'Andorra a nivell de qualitat de vida, i després per una qüestió també de mobilitat. És molt més fàcil moure persones entre nuclis de població que estan més concentrats que entre nuclis dispersos. Vostè és també del parer que la inversió estrangera està fent molt mal al país? Sí. Jo penso que vam fer la llei d'inversió estrangera l'any 2008, la modificació amb Demòcrates per Andorra l'any 2012, amb l'abstenció del Partit Socialdemòcrata, que en aquell moment, a més, estava al Consell General. Es va fer la llei obrint tots els sectors de cop. Jo crec que aquest va ser el primer error. Costa molt poc dir-ho ara, amb els anys de perspectiva, però crec que hem de ser clars en la diagnosi. Que si haguéssim obert a poc els sectors, si haguéssim anat verificant què funciona i què no funciona, hauria anat molt millor. No és solament un problema de la llei d'inversió estrangera, sinó d'altres lleis. Penso, per exemple, en les professions liberals. Ara mateix, un professional liberal, un advocat, per exemple, català o espanyol o francès, pot exercir fins a 30 dies al país sense estar col·legiat a Andorra. I això, evidentment, és un intrusisme molt fort per als professionals liberals del país. Vivim la inversió estrangera en l'alça dels preus en el mercat de l'habitatge. I amb això penso que hem de ser molt clars, perquè el govern no ho ha estat. La crisi de l'habitatge és una crisi d'inversió estrangera. La crisi de l'habitatge és una crisi d'inversió estrangera. Hauria de ser un mantra, ens l'hauríem de repetir, perquè si tens una demanda molt gran i tens una oferta petita, perquè és un país que té límits molt clars territorials, doncs els preus pugen. Si tens molta demanda i poca oferta, els preus pugen. La inversió estrangera mai s'hauria d'haver obert a la inversió estrangera. La inversió estrangera s'ha de limitar en activitats que portin valor afegit, que diversifiquin l'economia del país. Aquestes són bones, no tota la inversió estrangera s'ha de descartar. Ara, l'inversió estrangera en actiu immobiliari. Quan parem de pensar i de parlar de sostres i de vivendes per a la gent que viu al país i parlem d'un actiu immobiliari, d'un actiu financer, d'una inversió, és quan jo penso que ens equivoquem. Aleshores, hem de prendre mesures valentes per redirigir la inversió estrangera. Es fa una moratòria de 18 mesos, és el que portem nosaltres al programa electoral, a tota la inversió estrangera en immobles. Inversió estrangera és la que ve de persones que ara mateix no resideixen al país. Aleshores, durant aquests 18 mesos no es pot comprar pisos. Això el que fa és estabilitzar el preu de mercat i al mateix temps es prenen mesures per alliberar els pisos buits. Tenim entre 6.000 i 12.000 pisos buits al país. El govern va fer un impost sobre els pisos buits, semblaven declarar 14 de pisos buits en aquest impost. D'entre 6.000 i 12.000 se'n van declarar 14. Calen esforços molt més clars per alliberar els pisos buits, el que farà que hi hagi més oferta, el que farà que els preus baixin i al mateix temps s'ha de parar la inversió estrangera. Perquè si alliberem els pisos buits però segueix entrant la inversió estrangera, els preus seguiran pujant. I això és incompatible amb l'acord d'associació amb la Unió Europea, perquè el que ens demanen des d'Europa és que qualsevol persona que vulgui invertir en un actiu a Andorra doncs que ho pugui fer. I per tant, això justifica, és una de les coses que justifica la nostra posició també respecte a la Unió Europea. Si tenim un 0,5% del Parc Nacional d'Habitatge, que és habitatge públic, això és una xarxa de protecció social, això va molt bé
per la gent que està en una situació de desprotecció. És a dir, si la gent que realment està en una situació de pobresa, que necessita aquests pisos o ha de marxar immediatament del país, o que no pot viure fins i tot fora del país. Com a mesura de protecció social, tenir un parc d'habitatge públic, això és molt important, però no et baixa els preus del mercat. Per tant, jo crec que és una mesura complementària, que és una mesura molt necessària, però el govern i els actuals partits del Consell General han estat reclamant més pisos de parc públic com la resposta a la crisi de l'habitatge. I no és la resposta a la crisi de l'habitatge, és la resposta a altres problemes socials que pot tenir el país i que seguirà tenint. Sembla que tot sigui una concatenació de problemes, no? Que un problema comporta l'altre, no? Perquè hem parlat de que, òbviament, la inversió estrangera comporta l'encariment de l'habitatge i l'encariment de l'habitatge comporta també l'augment de l'IPC, entre altres productes i altres coses, i jo li pregunto quina seria la recepta del seu partit per solucionar tot això. I penso que va molt més enllà. Si tenim massa densitat al centre de les valls, deixen d'haver-hi espais públics. Si deixen d'haver-hi espais públics, la comunitat és menys forta. Si els preus de l'habitatge són molt alts i la gent se'n va del país i se'n va a viure per aquest procés de gentrificació, a la Seu d'Urgell, se'n van a viure, s'acabaran anant-se'n a viure a Organyà. La gent no viu a Andorra, la gent potser hi treballarà, però no hi viurà. I és molt difícil tenir una comunitat més unida, retornar al sentit de poble que havia tingut el nostre país i que hem perdut si la gent no hi viu al país. Per tant, jo crec que són crisis, la crisi de l'habitatge, la crisi que estan vivint a nivell de comunitat, de tenir menys contacte social, de passar menys temps al carrer, la crisi que està vivint Andorra també a nivell econòmic, perquè el nostre model econòmic s'està esgotant. És un model quantitatiu, és un model de més turistes, de més inversions, de més capital, i això tot està relacionat. Aleshores, la resposta de Concòrdia davant d'aquests problemes relacionats és hem de retornar el benestar al centre de l'acció pública. La primera mesura que portarem al Consell General és una llei del benestar amb indicadors concrets en matèries com el medi ambient, la mobilitat, l'educació, indicadors que puguin servir per estructurar objectius que després guien l'acció pública i que ens serveixin per entendre en cada un d'aquests àmbits com està el país, perquè també tenim un problema greu de dades, per exemple, i de publicitat d'aquestes dades. Per exemple, informes PISA a Andorra s'han realitzat però no coneixem els resultats. El govern aquesta informació no la fa pública i crec que hi ha un esforç important de transparència, que no transferència, disculpeu, en aquest sentit. Parlant d'això de la transparència, vosaltres sempre, des que es van anunciar les eleccions, heu dit que sereu el més transparents possibles. Com ho fareu? És una molt bona pregunta. Jo crec que cal un portal únic de totes les administracions del país, una pàgina web on es pengi tota la informació que no té caràcter de secret d'estat. Hi ha certes coses que és normal que siguin secretes, però estem parlant d'un volum molt baix de l'activitat administrativa. És una part molt petita de totes les coses que fan a l'administració. Aleshores, tots els contractes, tots els arrendaments, per exemple, han de ser públics. En quines condicions s'estan fent arrendaments per part dels governs i dels comuns d'aquest país? En quines condicions el govern està fent adjudicacions de contractes públics. Els contractes, el contingut del contracte, no és públic ara, i hauria de ser. Qualsevol ajuda que l'administració dona hauria de ser de caràcter públic. Els crèdits tous que el govern ha donat durant els últims 4 anys de mandat és informació que hauria de ser pública. És escandalós, és d'escàndol que sigui públic el receptor d'una beca per necessitat econòmica i, en canvi, no siguin públics els receptors de centenars de milers d'euros de finançament per via de crèdits tous de l'administració durant la Covid. Per tant, jo crec que la transparència ha de ser pràcticament total i, a més ha de ser fàcilment accessible. I això es fa amb una pàgina web centralitzada, amb un espai, a més personal, des del qual els administrats, les persones que vivim a Andorra, puguem fer els tràmits. I amb la totalitat de tràmits, a més, electrònics, quan ara és una part molt petita de la totalitat de tràmits administratius. Hem de simplificar la vida a la gent.
Quins són els trets característics que té Concòrdia que no tinguin els altres partits polítics? Volem regenerar la política andorrana i per nosaltres és molt important canviar la manera de fer política en la forma, és a dir, que la crítica no sigui mai a les persones, que la crítica sigui a les idees i que cada crítica vingui acompanyada de propostes concretes. Aleshores, arribem amb un esperit de donar valor a la paraula donada, de col·laboració, amb un esperit de concòrdia, i després, quan el contingut de les propostes, aquesta articulació de discurs entre qüestions, com comentaves tu abans, Josep, qüestions com l'urbanisme, com l'habitatge, com la comunitat. Jo crec que Concòrdia teixeix aquestes qüestions que fins ara s'havien tractat de forma separada, de forma conjunta. De fet, n'hi ha molta més problemàtica al país, perquè, òbviament, a banda dels que acabem de comentar, que són força importants, també tenim el gran problema endèmic de les infraestructures. S'està parlant de si ve o no ve el ferrocarril, de si es fa o no es fa l'heliport, fins i tot treure-li una mica més de rendiment a l'actual aeroport, entre d'altres coses. Podem també entrar en el tema de si tenim suficients recursos per poder augmentar encara més la població. El forn incinerador suposo que deu estar pràcticament al límit de la seva capacitat, per dir-ho d'alguna manera. Els serveis d'aigua, llum, etc. també imagino que estan al límit. I totes aquestes qüestions són qüestions que, òbviament, la gent de peu de carrer vol sentir quines serien les solucions a tot això que en un futur immediat imagino que ens trobarem tots plegats. Sí, és veritat. Fixa't que hi ha un denominador comú en tots els problemes que estàs mencionant. Des del nombre de persones que circulen a la carretera fins a la producció energètica. Andorra ara mateix produeix el 40% de l'energia que consumeix, aproximadament. La resta de l'energia l'ha d'importar. El denominador comú és l'increment de la població. És aquest increment en la necessitat d'ús dels recursos. I, per tant, és molt important tornar al sentit d'escala d'Andorra. No podem seguir creixent eternament. I aquest canvi de mentalitat ha d'estar al centre de l'agenda política. I parles d'infraestructures, però s'han fet molt poques inversions en infraestructures, en realitat. Durant els últims 12 anys no hi ha cap gran inversió d'infraestructura que hagi fet el govern. I és perquè la despesa en inversió real ha estat molt baixa. És perquè tenim governs que se solapen. Parlo de governs en plural, pensant en el govern nacional i en els governs dels comuns, però en tot cas tenim administracions que se solapen en competències i que se solapen també en funcions i que gasten més en despesa ordinària o dia a dia de la institució que en inversió a llarg termini. I aquí jo penso que també cal un replantejament que ens permeti ordenar millor els recursos, perquè a Andorra n'hi ha una i l'hem de cuidar entre tots. No hi ha 7 Andorres. Una Andorra per cada part del territori. Evidentment que ens hem d'escoltar el que diu cada poble, el que diu cada parròquia, però des d'una perspectiva d'estat. I podem fer molt més per estalviar, podem tenir una política fiscal on es recapti més. En aquest sentit s'han d'eliminar les exempcions que ara mateix existeixen en l'impost de societats i en l'impost de la renda sobre la renda de les persones físiques. L'Estat pot ingressar més, l'Estat pot dimensionar una mica més la despesa corrent que ara mateix té i l'Estat ha d'invertir més. Ha d'invertir més en pisos de parc d'habitatge públic i ha d'invertir més en projectes de mobilitat. Parles del tren, que és un projecte que depèn d'una negociació internacional molt complexa amb Espanya o França, però és un projecte per al qual s'ha d'apostar amb seriositat. Un altre interessant és el tramvia, entre Sant Julià de Lòria i Escaldes-Engordany, per també alleugerir la circulació. S'ha de tenir una flota de vehicles elèctrics. Jo crec que moltes d'aquestes mesures requereixen d'aquesta inversió, però abans s'han d'alliberar els recursos. I un problema gran que hem tingut és que hem estat invertint malament, i poc. Volem que les exempcions que actualment són previstes per l'impost de societats i l'IRPF pràcticament desapareixen. Això vol dir que les empreses passin de pagar un tipus efectiu que ronda el 3% o el 4%,
És a dir, el tipus de l'impost, intento explicar-m'ho millor, el tipus de l'impost ara mateix és del 10%, però amb les exempcions el que paga una empresa mitjana ronda el 4%. IRPF, el tipus de banda màxima del 10%, però el que es paga en banda màxima està entre el 5 i el 6%. El que hem de fer és que es pagui realment un 10% d'IRPF, les rendes més altes, i que es pagui realment un 10% d'impost de societats sobre els beneficis. Volem mantenir els tipus, Andorra ha de seguir sent competitiva a nivell fiscal, però s'ha de pagar el que preveu la llei. És que si no és un despropòsit. Vol dir que una empresa pot fer centenars de milers d'euros de beneficis i està pagant un 3% sobre aquests beneficis, quan el tipus nominal és del 10%. Jo crec que aquesta és una bona mesura per reforçar les finances públiques i permetre més despesa, entre altres coses, en inversions reals, que és absolutament necessari. Hi ha també d'altres punts importants, com per exemple a nivell d'infraestructures, el vial de Sant Julià o el vial de la Massana, que són obres endèmiques també, que no s'acaben mai. Doncs dins del seu programa contemplaran vostès també acabar aquestes dues infraestructures? Sí, acabar el vial de Sant Julià és prioritari. Ara mateix no és una prioritat del govern. Entenem també que el partit que governa el país no portarà el programa electoral durant aquesta propera legislatura, els propers 4 anys al país, la finalització del vial de Sant Julià. Per nosaltres la finalització del vial de Sant Julià és una prioritat. En el cas del vial de la desviació de la Massana, la sortida de la Massana anant cap a Ordino, hem d'estudiar més bé quina és la viabilitat de la proposta, hem de mirar el projecte, però em sembla molt interessant també desviar el trànsit, perquè és veritat que ara mateix s'estan fent moltes hores de cua per part de la gent que baixa d'Ordino o la gent que puja des de la Massana. Per tant, dues infraestructures molt interessants. Jo crec que, de fet, a nivell viari haurien de ser les dues prioritats per qualsevol administració que estigui governant el país. Hem parlat una mica d'economia, hem parlat també d'infraestructures, anem a entrar també en altres blocs, com per exemple el tema de la salut i per què no, doncs el tema de l'educació, dos pilars fonamentals i molt importants també per la població. Començo en matèria sanitària i després me'n vaig en matèria educativa. Necessitem millors recursos i sobretot necessitem més especialistes que puguin tractar a les persones del país. Doncs jo penso que hi ha una part de la resposta a la situació sanitària actual que consisteix en fer que aquests professionals puguin venir al país, que les condicions siguin atractives també perquè aquestes persones s'hi instal·lin. I després tenim un sistema, que és el del metge referent, que s'ha anat implementant durant els últims anys, que està funcionant, però s'ha d'anar millorant. El règim de televisites, per exemple, que és una de les noves mesures que ha fet el govern. S'ha d'acabar d'afinar perquè el sistema tecnològicament funcioni bé, s'ha d'acabar d'afinar també perquè hi hagi un ús més extensiu del sistema de televisita per part dels professionals mèdics. Ara mateix els que l'estan utilitzant són molt pocs. L'historial mèdic compartit, la història mèdica compartida, hem de crear un sistema que garanteixi la traçabilitat de totes les consultes que es fan per a aquest sistema. L'administrat, el ciutadà, ha de saber quines persones estan consultant la seva informació sanitària i la seva informació administrativa. Són solament algunes mesures, i segur que en calem moltes més en matèria sanitària. A nivell educatiu, m'agradaria parlar una mica sobre l'escola andorrana. A l'escola andorrana s'ha desplegat el pla Premsea, però falta una avaluació seriosa de si aquest pla està funcionant. Necessitem apostar més per la qualitat educativa i és molt difícil de fer-ho sense tenir les dades. Abans he comentat que no teníem les dades a l'informe PISA, malgrat haver participat en les proves. És que no tenim dades de res del que estem fent i això és gravíssim. Cada política del govern hauria de ser avaluada i per ser avaluada hi han d'haver indicadors abans, hi ha d'haver un seguiment, perquè si no funciona es pugui reestructurar i si funciona doncs poder invertir més o poder-la seguir fent. I en el cas de Premsea jo crec que aquesta diagnosi és molt important. És un pla que es va desplegar de forma molt ràpida des del Ministeri, on els docents van tenir poca oportunitat d'opinar
I és un pla que s'ha anat transformant tantes vegades que les persones encarregades d'impartir la docència, els professors i les professores, no saben com encarar-ho. Hi ha molta diversitat encara ara en com cada professor a l'aula desplega els continguts. Jo crec que és molt important, evidentment, seguir ensenyant, perquè no pots parar d'ensenyar als alumnes del país, però sí que és molt important d'analitzar quina és la situació actualment, d'arribar a un full de ruta compartit entre els professionals del Ministeri, penso, per exemple, en inspecció educativa, els polítics, els educadors i els pares i les mares. I si estem parlant d'estudiants grans, fins i tot els estudiants, sobre com s'ha de desplegar aquest pla. I després, pilotar-lo, que aquest és un altre dels problemes del país. Llencem iniciatives sense fer fases pilot. Comencem petit. Això val gairebé per tot. Comencem petit, mirem si funciona o no funciona. I després anem escalant de forma progressiva. Ara, implementem un nou sistema a totes les escoles secundàries del país. 2 anys després, totes les escoles de batxillerat. 2 anys després, totes les escoles de primera ensenyança. I sense, a més, avaluar si s'està fent bé o malament. Ostres, hi ha un error molt gran de planificació. I hem de mirar a llarg termini. Abans em demanaves, què diferencia el teu partit de la resta dels partits? Ostres, una vocació de planificar a llarg termini, de mirar no solament el que pot passar en els propers 4 anys, perquè venen eleccions una altra vegada, sinó mirar més enllà d'això, amb plans, a més, que tinguin el consens polític suficient per assegurar la seva sostenibilitat. Perquè si un govern fa un pla a 15 anys vista sense que hi participin la resta de forces polítiques, és que és un pla que està condemnat a fracassar, perquè les majories canviaran. Per tant, aquests consensos també són molt importants. Si em permeteu, ara farem un canvi de tema i parlem una mica d'Andorra i Europa. Com valora la negociació i el futur acord d'associació? Doncs malament, francament. Penso que la primera cosa important a dir és que no coneixem el contingut exacte de l'acord. En sabem el que ens ha dit el govern. La segona cosa important a dir és que és un esforç de la diplomàcia andorrana de molts anys. I, per tant, Andorra no pot aixecar-se de la taula i dir ja no vull negociar això, que porto tants anys negociant. Però Andorra sí que pot, davant de la Comissió Europea, que és qui està negociant el tractat, indicar de forma molt clara quines són les seves línies vermelles i quines són les seves prioritats. I el govern ens ha dit que l'acord d'associació amb la Unió Europea implica una sèrie de coses que nosaltres pensem que són detrimentals per Andorra. I en tot cas, aquest exercici de posar en una balança els riscos de l'acord, que qualsevol acord comporta riscos, i els beneficis d'un acord, aquest exercici no s'ha fet. El que hem tingut és sessions de propaganda de l'acord, en les que s'ha parlat molt sobre en què ens podria ajudar, però poc sobre aquells aspectes que poden resultar detrimentals pel país. Aleshores, un acord d'associació per la Unió Europea és una carcassa buida. Tu li poses el que vulguis. I ens han parlat d'aquest acord com si fos una via intermitja entre el que tenim ara, que és una unió duanera, és un intercanvi comercial, i l'adhesió. Però en realitat no és això. En realitat, la Unió Europea té acords d'associació amb Xile, amb Síria té un acord d'associació, té un acord d'associació en matèria d'agricultura i comerç amb Tunísia, que són països que estan lluny d'Europa. Aleshores, què hi posem dins d'aquest acord d'associació? Doncs Andorra ha demanat de tractar el mercat interior, és a dir, que Andorra entri d'alguna manera en el mercat interior. Això vol dir que les empreses andorranes poden competir amb les empreses dels països de la Unió Europea a l'hora d'oferir els seus productes, els seus serveis. Quin és el problema? Que són molt poc competitius ara. De fet, una de les coses que ens han dit els funcionaris de la Unió Europea és que no acaben d'entendre per què el govern andorrà va demanar de negociar un acord d'entrada al mercat interior. Perquè si entres dins d'un mercat molt més gran, en el que hi ha empreses que a nivell de capital humà, però també capital financer, són molt més grans, és molt difícil de competir-hi. Les empreses andorranes que podran sortir fora del país i competir en igualtat de condicions són molt poques, i en canvi les empreses de fora, que seran molt competitives de forma automàtica a Andorra, seran moltes. Des del govern se'ns parla de level playing field, que és equiparar el terreny de joc. És com si estéssim jugant un partit de futbol. I ens diuen,
si el terreny del partit de futbol, on es jugarà el partit de futbol, no està equilibrat, no podem jugar, perquè les normes són massa diferents. El que hem de fer és equilibrar les normes. Però si juguem aquest partit de futbol i ens fan 7 gols, doncs de poca cosa ens haurà servit. Jo penso que Andorra ha de mantenir la seva singularitat i ha de créixer des de la seva singularitat, que el valor més gran que té Andorra són les persones que viuen al país, que hem de creure en nosaltres, que hem vengut tants forfets i formatges que hem començat a vendre el país. Ens hem venut els prats, les cases, ens estem venent les nostres empreses. Hem de confiar en Andorra. Jo penso que això és la clau del futur del país. Perquè si no, les nostres empreses seran propietat de persones a qui els és igual a Andorra, que el que volen és treure'n rèdit de la situació, però que ni viuran aquí, per tant no rebran cap d'aquests impactes negatius de les empreses que s'instal·laran, ni tenen per què tenir cap altre lligam emocional amb el país. Aleshores, si les nostres empreses són poc competitives respecte a les europees i les europees són molt competitives respecte a les andorranes, quin és el nostre interès en concloure aquest acord? Quin és l'interès per un bufet d'arquitectes, per un bufet d'advocats o com un estudi d'arquitectes, que són molt petits, d'entrar en un mercat enorme quan seran poc competitius perquè són empreses familiars doncs, a Espanya o a França o al mercat on vulguin operar, i en canvi tindràs bufets grans de Barcelona, per exemple, o estudis grans de Barcelona, que sí que podran penetrar de forma molt fàcil al mercat andorrà. Ostres, és que hi ha una desigualtat molt gran. Andorra no té per què concloure aquest acord. Si volem que les persones andorranes puguin residir de forma més fàcil als països europeus, és que és una solució que ja hem trobat. Els acords trilaterals. Andorra té un acord amb Espanya, un acord amb França i un acord amb Portugal, que en realitat són 3 acords, però en parlem com el tractat trilateral o els acords trilaterals, que permeten que els andorrans i les andorranes visquin en aquests països i treballin en aquests països amb bastanta facilitat. Continuem per la via bilateral. Negociem no solament amb els països de la Unió Europea, negociem amb el Regne Unit, que ha sortit de la Unió Europea, un acord que permeti que els andorrans s'estableixin en aquests països. Per què hem de passar per la Unió Europea? És un acord que té molts altres problemes. Un altre problema és la lliure circulació de persones. Ens diuen una moratòria de 20-30 anys, però de no més de 30 anys, perquè la Unió Europea mai ha negociat una moratòria de més de 30 anys en cap dels seus tractats. Ens diuen de fins a 30 anys per la lliure circulació de persones, és a dir, per mantenir el sistema actual de quotes d'Andorra. Però si se'n va el sistema de quotes vol dir que qui pot entrar qui vulgui, És a dir, vol dir que deixem de tenir control sobre la nostra política migratòria. I diem, no té impacte immediat. Ostres, però hipotequem les decisions que les generacions futures puguin prendre sobre aquesta qüestió. I finalment, no m'enrotllo massa més, però voldria dir una tercera cosa sobre l'acord d'associació, que també és molt important, i és una qüestió de sobirania. Perquè quan Espanya entra dins de la Unió Europea, adhesió, que evidentment és una relació molt més profunda, molt més simbiòtica amb la Unió, però quan Espanya ho fa, guanya presència al Parlament Europeu, veu, vot al Parlament Europeu, comissaris europeus, presència al Consell de la Unió Europea, al Consell de Ministres de la Unió Europea, pot decidir no solament sobre el que passa a Espanya, sinó sobre el que passa a Europa. I per tant hi ha un intercanvi. Espanya cedeix una mica de sobirania, però també la guanya. La guanya sobre el continent. Però l'acord d'associació no diu això. L'acord d'associació el que diu és Europa decidirà les normes, amb algunes excepcions, i Andorra les incorporarà. Algunes són d'efecte automàtic, els reglaments, les decisions, altres són de transposició, com les directives. Però en tot cas, Andorra estarà acceptant tot un cabal de normes en les que no ha participat. És que això no ho ha acceptat cap estat del món. És a dir, la Unió Europea, aquesta clàusula que per nosaltres serà obligatòria, sembla, per al que diu el govern i per al que diuen els interlocutors de la Comissió Europea, aquesta clàusula no la té la Unió Europea en cap tractat. La va plantejar Suïssa i Suïssa es va retirar de la taula de negociació. Ens hem de creure que ho podem fer bé, que no necessitem homogeneïtzar-nos, que podem créixer des de la singularitat, que podem ser una referència en molts camps. I això implica preservar la nostra capacitat de decidir sobre coses tan importants com els drets laborals, com l'estadística pública, com el dret societari, com l'establiment d'entitats bancàries al país. Ostres, no podem regalar la sobirania andorrana d'aquesta manera. Alguns dels trets de l'acord d'associació que s'han negociat fins ara no són bons pels interessos andorrans. I la Unió Europea entén que hi ha canvi d'interlocutor polític perquè hi ha hagut unes eleccions
i has negociat amb uns i després negocies amb uns altres. També és un problema d'una negociació molt llarga, i això ha estat un problema de la Unió Europea, i això jo penso que des d'Europa s'entendrà. Davant un eventual mandat, quins serien els 3 àmbits d'actuació que prioritzaríeu? L'acord d'associació és un d'ells. Ens hi juguem el futur del país. No és baladí, no és una cosa que, mira, que firmarem i ja està. No hem signat cap acord amb els efectes que provocarà aquest acord. Per tant, primera prioritat diria que és l'acord d'associació. Segona prioritat és protegir el territori, la natura. Fem un parc natural, nacional, únic, que inclogui els actuals parcs naturals del Coma Pedrosa i de la Vall de Sorteny, que inclogui la Vall del Madriu, Perafita, Claró, que inclogui les altres valls que també tenen gran atractiu per Andorra, per la seva biodiversitat, per la seva fauna. Fem un sol parc nacional connectat per corredors ecològics, protegim millor el patrimoni natural i el patrimoni cultural del país i projectar, a més, una imatge cap al turisme que pugui venir de més qualitat i molt més centrada en aquests atractius. Aquest seria el segon punt, per tant, territori, i després el tercer ha de ser l'habitatge. Ha de ser inversió estrangera, habitatge, una mica del que ja hem parlat fins ara. Si pogués implementar la majoria del seu programa polític, creieu que se solucionarien tots els problemes que hi ha a dia d'avui o n'hi hauria algun que no es podria solucionar? Penso que és inevitable que en política hi hagi problemes, que ve amb el territori de la cosa pública. I si nosaltres governéssim, segurament hi hauria altres dificultats. Jo puc dir mirant a càmera. Seguirem tenint problemes. El camí no serà fàcil, però és un camí que podem fer de forma compartida, donar-nos suport els uns amb els altres, les unes amb les altres, i hem d'avançar a Andorra esquena contra esquena. Això suposa també que algunes institucions, com el Consell General, que han estat pedra angular de la democràcia andorrana i que han quedat més oblidades per l'acció de govern, tornin a recuperar la seva rellevància. No pot ser que el Consell, com comentàvem abans, sigui un teatre, sigui un lloc on es va fer els discursos i les decisions importants es prenguin des del govern del nostre país. Per tant, diria, segur que hi haurà problemes, però aquests problemes els hem d'enfocar de forma coordinada, de forma constructiva i amb un clima de concòrdia. Vostè creu que aquestes eleccions es poden erigir com una mena de plebiscit contra els 12 anys de govern d'ADA? Creu que acusaran realment el desgast? Jo crec que no és un plebiscit contra l'EA, el que és una elecció oberta en el que es contrasten moltes visions diferents de país. Evidentment, el fet que hi hagi hagut un estancament en la situació econòmica d'Andorra, que la qualitat de vida al país baixi, és una cosa que els electors jo penso que han de tenir en compte a l'hora de votar quines alternatives polítiques hi ha. I penso que és molt important no solament que hi hagi canvis en les idees de la política andorrana, sinó també en les mirades de la política andorrana, que serà difícil trobar solució als problemes que hem creat fins ara des de les mateixes concepcions que han creat aquests problemes. Com ha canviat el panorama polític amb l'aliança PS-SDP? Jo penso que ha canviat molt poc, en realitat. Hem viscut un ball d'aliances de tothom amb tothom. El PS també ha pactat amb el senyor Enric Dolça a Ordino. La política andorrana s'ha convertit en un club de swingers. Nosaltres teníem molt clar que Concòrdia no pactaria amb cap partit de marca nacional perquè la proposta política és suficient diferenciada de la resta com per concórrer en solitari. Per tant, és un problema que no hem tingut i és un espectacle que nosaltres hem viscut amb certa consternació, la veritat, perquè fins i tot quan hi ha hagut unions, i et referís a la del PS-SDP, no s'ha explicat quines són les propostes. És a dir, però per què ens unim? Més enllà de que som persones que volem tenir càrrecs de responsabilitat per canviar les coses. Això jo penso que és inherent, però què porta que aquestes persones s'uneixin? Quin és el programa polític d'aquestes persones? Perquè si les aliances són des d'una perspectiva comuna de país, jo crec que han de ser molt benvingudes. Si les aliances són únicament per guanyar eleccions,
però les perspectives són diferents, el que estàs fent és hipotecar després el govern que vindrà, perquè a l'hora de prendre mesures no sabràs si anar a dreta o a esquerra, perquè tindràs tantes visions internes que acabaràs fent això, cops de timó, és a dir, per tenir un rumb hi ha d'haver una proposta que sigui clara, que sigui coherent, i és el principal problema que jo penso que ha tingut Demòcrates per Andorra els últims 4 anys, ha estat aquest. És que no hi ha un sentit de destinació, i si tu no saps on vas, on vols arribar, acabes fent moltes mesures que no forçament són coherents entre elles. Quin seria exactament l'objectiu adient per Concòrdia? Concòrdia jo crec que ha de ser el Consell General amb prou feina, amb grup parlamentari, i ha de poder influir en l'acció del govern. Si Concòrdia, a més, fos clau de govern i es mantingués, per exemple, el Consell General i deixés governar en minoria, jo crec que és un altre escenari que podria veure perfectament. És a dir, en lloc de desplaçar el partit cap al Consell, que el partit es quedés al Consell General, que governi un altre partit en minoria, però passant per Concòrdia a l'hora d'aprovar cada llei. Jo crec que l'impacte que Concòrdia podria tenir és molt més gran d'aquesta manera si no governa. Però ens presentem a 3 parròquies, ens presentem a Andorra la Vella, ens presentem a Escaldes, ens presentem a Sant Julià, que són 3 places que jo penso que seran molt competides, amb 3 molt bones candidatures, i no anem a aquestes eleccions en mode simulacre. Anem a aquestes eleccions a guanyar-les, i per tant a fer govern. Jo penso que si hi ha pactes haurien de ser acords puntuals i no acords de legislatura. Jo crec que si Concòrdia no té una majoria, Concòrdia no ha d'estar dins del govern. Aquesta és la meva opinió personal. Evidentment és una decisió que prendria l'assemblea del partit, és a dir, que és la gent de Concòrdia que hauria d'acabar determinant això. Però el que jo defensaré, i he defensat fins ara, és que si una altra força política pot governar i necessita el suport de Concòrdia, Concòrdia no ha de vendre's per un lloc o un ministeri, Concòrdia s'ha de quedar al Consell General, Concòrdia ha de fer feina de debat al Consell General, i seria una manera excel·lent de fer això que hem parlat, de tornar la importància al Consell General. Perquè si el govern, a l'hora d'aprovar els pressupostos, ha de passar per al Consell General, i depèn del que es decideixi el Consell General, aleshores tenim un debat real i de país. Per tant, a la teva resposta no, ni PS ni DA, és a dir, Concòrdia jo crec que s'hauria de quedar al Consell General si no té una majoria suficient per governar. I si és la força més votada a nivell nacional, Concòrdia, en aquest escenari, Concòrdia hauria de buscar els suports per governar això, i això implica pactes. Però jo crec que Concòrdia s'ha de mantenir sobretot fidel al seu ideari, i això implicarà, jo penso, més pactes puntuals, petits acords, que no grans acords a canvi d'un càrrec o a canvi de més parcel·les de poder. Bé, doncs després d'aquest bloc polític intens, si m'ho permet, passem a un bloc força més distès. No està obligat, òbviament, a respondre cap de les preguntes que jo li faig, però si li ve de gust, doncs imagino que també són de l'interès de la gent perquè sàpiguen una mica com és cada candidat, no només com a polític, sinó també com a persona. Vostè s'atreviria a dir-nos quan guanya cada mes? Ara no guanyo res, perquè era secretari general del Comú d'Escaldes, i quan vaig deixar la feina, doncs, evidentment, vaig deixar també de percebre els ingressos mensuals, el salari. Però quan estava treballant al Comú d'Escaldes, el meu sou brut era d'uns 3.800 euros al mes. I això li ha permès tenir molts calés al banc? Quants calés té al banc? Doncs tinc al banc uns 25.000 euros, al meu compte andorrà, i després tinc un compte americà amb alguns diners també. Jo crec que dec tenir poc, dec tenir com 6.000 o 7.000 euros també al banc dels Estats Units. La majoria d'això és estalviat de les feines anteriors. Encara té temps de poder practicar sexe amb molta assiduïtat o no? Doncs mira, a casa amb la Paula hem tingut 2 criatures. Hem tingut la criatura biològica, la de sang, que és l'Arcàdia, que ara té 4 mesos. Jo sempre aprofito per saludar-la. Per tant, Arcàdia, si mai veus això perquè t'estàs avorrint d'aquí uns anys, que sàpigues que estava pensant en tu també durant aquestes entrevistes. I a més tenim la criatura política, que és Concòrdia. I això, la veritat, és que és molta feina. I són nits irregulars, però és molt important mantenir també, jo crec, la intimitat en la parella, per tant, sí, mantenim també
un cert nivell de, no sé com dir-ho de forma elegant, però sí, però ens manteníem actius. Ha estat infidel en alguna ocasió? No, no he estat infidel. Per mi la fidelitat, no només la fidelitat a la meva parella, la lleialtat a la meva parella, sinó també als projectes, a les altres persones que tinc al meu entorn és molt important. La gent que em coneix bé això ho sap. Què li demanaria vostè al 2023? Li demanaria coherència. És a dir, espero que puguem mantenir-nos coherents amb el que hem dit fins ara des del partit i poder seguir defensant al màxim les nostres idees, i això doncs, també vol dir tenir accés a les institucions i tenir el màxim de força doncs, per canviar la situació a Andorra. Per tant, també demanaria un bon resultat electoral i tant. I fins aquí la primera entrevista d'aquest especial Eleccions 2023. Josep, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. I Serni, molta sort, un honor haver-te tingut aquí amb nosaltres i que vagi molt bé aquest 2 d'abril. Exacte. Gràcies. I pel que ens esteu veient a través de les pantalles, moltes gràcies per seguir-nos i ens veiem en la propera entrevista, aquí al plató de Dona Secret.